Buongiorno, la volta al món a peu, dia 61. Mireu, mireu quin paisatge. És la res més absoluta durant metres. No veig cap casa, que les hi ha. No veig la carretera i no veig res plantat, no veig res. Però un dia normal a Lleida a aquestes èpoques de l'any, no? Però jo no hi estic acostumat. No fa gaire fred, ha plogut bastant aquesta nit, però ara no. Ara està plovent i avui no ha de ploure. Creuem els dits i tant de bo. Molt bé, doncs el de sempre. Recollir i avui, dia llarg, bastants quilòmetres. Ja estic a la carretera. Avui, aquest matí, com a mínim, imprescindible l'armilla, perquè no s'hi veu tres en un burro. Mira, ara vaig per la dreta perquè s'apropen tres cotxes. Escolteu una cosa, ahir vaig anar a dormir una mica tard. Normalment a les 10 ja estic cau, però ahir estava escoltant el Barça, victòria i classificació, molt bé, però clar, ja em va desvetllar una mica i fins a les 11 i pico no vaig anar a dormir. Avui tinc més son. Cafè fet i més de 9 quilòmetres caminats ja. M'he trobat aquest monument, ara aquí darrere meu, de la Primera Guerra Mundial, d'homenatge a 3.000 morts i tal. Suposo que gent d'aquesta zona. Bé, ahir us vaig dir que avui hi havia un paquet sorpresa a recollir. El següent poble, que és Sant Pavie, no sé què, a les afores d'aquest poble, he d'arribar abans de la 1, són les 10:39, hauria d'anar bé, és d'aquí crec que uns 7 quilòmetres, per recollir un paquet. Per mi no és sorpresa, ja sé que hi ha dins. Hi ha un micròfon que substituirà aquest micròfon. Mireu, aquest micròfon té dos problemes. Alguns dies m'estava fallant, no sé si us en recordeu que feia com... Això va deixar de passar, per sort, perquè vaig canviar la unitat, tinc dues unitats. Pels dies que faig entrevistes, li fico una unitat a cada persona i tal. Doncs l'altra unitat és que com que no funcionava bé. També havia perdut un dels imants que connecta i, a més, té un altre problema que no sé si us heu donat compte, que hi ha alguns clips que al principi del clic fa un clic. No sé si us heu donat compte, és molt molest, a mi em dona molt toc i és horrible i no hauria de passar. No sé, podria haver reclamat garantia, el que sigui. En qualsevol cas, quan jo vaig comentar això de que el micròfon no anava bé, se'm van posar en contacte per ajudar-me i dir, ei, te'n compro uns de nous. Jo sense demanar ni res. I home, doncs està molt bé, tenem uns nous micròfons i en segon lloc també tindrem uns nous mitjons. Hi ha una empresa que m'ha enviat uns mitjons que estreno jo, és a dir, els acaben de produir. Jo sóc una mica el conillet d'Índies i si tot va bé farem una col·laboració, però clar, abans els he de provar, perquè resulta que són horribles, són una castanya. Doncs, home, no els promocionaré, només els promocionaré si estan bé. El pont del dia, un pont ben estrany. Veig que sembla com un peatge, no? Perquè els cotxes paren, deuen pagar. Raro, no? Pagar per un... A veure, el pont no està malament, però raro, no? Com si fos aquí un superpont que hagués costat moltíssims milions de construir. No ho acabo d'entendre molt bé. A més, també veig aquí una bandera de la Unió Europea, una bandera d'Itàlia i una bandera de la regió del Vèneto, amb el lleó famós. Anem a creuar-lo a peu, espero que no em facin pagar. Sí que és un peatge. Ponte Pagamento. I hi ha preus molt baratos. No gravo per si a cas, per si a cas. Tractor, 1 euro. Motocicleta, 10 cèntims. Moto, 40 cèntims. Autovettura, no sé què vol dir. Autovettura deu ser cotxe, no? 70 cèntims.
Passo a peu i diré buongiorno. Buongiorno. A piedi è gratuito? Sì. Ok, Dai, grazie. Ha mirat el mòbil, M'ha mirat de baix com dient, què fas? Què fas? Què estàs fent? Vale, quina nota li poso al pont? Un 5 raspat. Estic a punt d'arribar al lloc on he de recollir els micròfons, que per cert, aquests micròfons una cosa bona que tenen és que si vull puc activar el mode cancel·lació de soroll. Això és molt útil per quan estic a una carretera que hi ha cotxes, fa que se sentin menys els cotxes, però també els gossos, perquè els gossos fan un soroll. En aquesta casa n'hi ha 3, tu. Bé, en qualsevol cas, aquests dies no aniré a hotel fins a Trieste. Bueno, puc acampar, doncs acampo. Llavors, clar, amb això que m'estalvio, crec que podria fer de tant en quant un menú. Però aquesta terrassa està tancada. Però tancada, rotllo presentada, Vull dir, no sé si estan tancats per vacances o els han xapat per tema sanitari. Vaig a veure. Locale sottoposto a sequestro preventivo. Parlo italià, però això no ho he entès. Si algú vol mirar, si algú em diu pels comentaris què vol dir, tinc curiositat. D'acord, ja ho tinc. Ara ho obro, ho miro què és, tal, ho instal·lo, ho configuro, etc. L'únic restaurant que està obert és aquest sushi d'aquí al darrere. Hi havia una pizzeria però està tancada just avui dijous. I dic, ostres, un sushi, bueno, m'agrada, però clar, no és molt italià. Acabo de veure què és el You Can Eat. Bufet lliure. Bueno, bufet lliure o vas demanant, d'aquests que vas demanant i t'ho van portant, il·limitat. Buah! No saben el que els hi espera, tu. Avui ja dino, breno, esmorzo i sopo aquí. Buah! Doncs ja està. Buf! He menjat molt, Sopa de miso, que m'encanta. Sushi de tots tipus, pollastre, verdures amb bolets, típica bambú amb bolets. I, en fi, he fet 3 rondes de plats. Rodolant, Podria anar rodolant avui. Problema, són ja les 2. Ha! Llavors, bueno, fent. Sí, no, he perdut aquí un munt d'estona, però bé. 2 hores, gairebé, entre el paquet, supermercat que he anat ara, el restaurant, tal. He tingut també una videotrucada amb l'Escola Joviat de Manresa, el batxillerat econòmic. Uns altres cracs. Salutacions des d'aquí. Bueno, doncs seguirem i farem el que podem, uns 15 quilòmetres més, com a mínim. I ja tinc els micròfons instal·lats. Aquests són els nous, els he provat una mica, en principi van bé, perfecte. Moltes gràcies als implicats, en Joan, en Toni i en Francesc. Moltíssimes gràcies. 10 vegades gràcies. També gràcies de part dels espectadors, que ho sentiran tot molt millor. Els mitjons no me'ls he posat, els provaré demà per primera vegada. Aquí tenim una zona de canals, com sempre, i veig aquell lletrero i parla que estan intentant, pel que sembla, erradicar la plaga aquesta de maipús, que gràcies a vosaltres, que em heu dit pels comentaris, són espècie invasora. Ara n'he vist un, l'he pogut gravar en vertical. No sé quin mal deuen fer, imagino que algun mal deuen fer per voler-los matar. Les 4, poble de Ceggio. S'ha acabat el dia, tu, que ràpid. Bueno, encara no, encara puc allargar 1 hora i mitja més. Però sí, ja ho anem tenint. Avui no he planificat res, no he vist res, tu. On arribi la nit, doncs, probablement a un camp, doncs paro ja i ja està. Quina tarda més maca, quina posta de sol.
que bé! Ara feia dies que no veia una posta de sol maca aquí amb el canal, tots els prats sembrats. També una mica Lleida, no? Que només parlem de Lleida per la boira, doncs també a Lleida a vegades és maco. Ara mateix al Vèneto, i ara mateix em trobo a Vila Zeno. Bueno, m'he acostat aquí perquè el Mapi, que és l'aplicació que faig servir, deia que era una localització Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Hi ha una petita senyal al mapa on ho indica totes les localitzacions del patrimoni de la UNESCO i, home, normalment un monument de la UNESCO sol ser una cosa amb molta entitat. Llavors, jo ja sabia que passaria per aquí i, bueno, avui m'he estat estudiant, entre cometes, estudiant una mica la història per poder-vos-la explicar, però, clar, em trobo, per començar, que està obert, cosa rara. I segon, que és un edifici... En fi, això què és? Vila Zeno. És una de les viles projectades per l'arquitecte Andrea Palladio, que, segons he llegit, és un dels arquitectes més influents de la història de la humanitat. Atenció, ens estem fent poca broma. Aquest senyor va fer castells, va fer palaus, va fer de tot, però és més conegut i més famós per aquestes villes, aquestes cases senyorials de camp, grans i molt luxoses, suposo que per dintre. El conjunt arquitectònic de totes les viles pallàdies és patrimoni de la humanitat. I aquesta, doncs, no deu ser de les més agraciades. L'estat de conservació no és digne d'un monument que és patrimoni de la UNESCO. Havia llegit per internet que estava en reconstrucció i les fotos que havia vist tenien la porta tancada, però bueno, estava oberta i a mi no m'ha semblat, caminant per dintre, que hi hagués cap mena de reconstrucció aquí. Això està més deixat de la mà de Déu que jo què sé. Bueno, doncs res. Viles Pallàdies del Vèneto, n'hem vist aquesta, poca cosa. Les 5 i 3 ja tinc clar més o menys on acamparé. Mireu, ara estem més o menys per aquí. He de seguir, creuar les vies del tren per sota i després per aquí hi ha una església i carregaré aigua i prop d'aquí, que no es veu al mapa, és on acampo, al costat del riu. Després, quan arribi allà, ja veurem, Això sobre el mapa tot és molt maco. A punt d'arribar a la zona d'acampada, he vist un altre lloc aquí que m'agrada, que està just sota el talús aquest que hi ha al costat del riu. Me'l guardo. Crec que no hi ha gaire visió de mi, aquí. Els cotxes en principi no m'haurien de veure. I és pla, però bé, me'l guardo per si l'altre no m'agrada, que està aquí al costat. M'agrada més aquest lloc, la veritat. He seguit per la carretera, llavors aquest terreny d'aquí, la casa, no es veu ara, però la casa a la qual correspon està abandonada, punt 1, positiu. Segon, hi ha aquest talús per al qual he seguit i de seguida he trobat que baixant hi havia aquesta esplanada on estic ara i no està a la vista dels cotxes. L'altre estava... Si algun cotxe s'hi parava i mirava em podia veure. Aquí sento el cotxe passar, com ara, però no el veig i per tant si no el veig jo a ell tampoc em veu a mi. Allà estaré més lluny de la carretera però directament és que no cal. O sigui, jo crec que em fico aquí i ja està, tu. Són les 5:30, bona hora, planto la tenda. Resum, 34 quilòmetres, 3 cafès, no he parlat amb ningú avui, és que no hi havia ningú a la carretera, i de calés 6 euros de l'esmorzar, 21 euros del bufet i 2,5 euros del supermercat. Molt bon dia, ha sigut molt bon dia, he tingut menjar bo, he tingut 2 regalets, he tingut la posta de sol bonica, ha fet un bon dia, al final he pogut avançar bastant... Molt bé, tu, molt bé. Alguns diran que ha sigut un dia avorrit. Bueno, el fet que sigui avorrit vol dir que no m'estan passant coses dolentes, saps? Si estigués patint, no m'estaria avorrint. Ara he omplert aigua a una font que hi havia aquí al costat que em marcava el mapi. Era un rajolinet que rejava, no? No era una font d'aquestes d'apretar botó. Aquestes fonts a vegades no són fiables perquè no saps si ve de la canalització pública o ve directament aigua del canal o del riu. Llavors he omplert la cantimplora, però la faré servir només per netejar-me a mi mateix, que a vegades em netejo les mans o netejo el pot del cuinar o el que sigui. Avui sí, fem foguera, no sé si aquí o aquí. I tenim una pregunta, dues. La primera és,
si he adoptat alguna rutina absurda des que estic caminant. I he estat pensant bastant en aquesta pregunta, és una bona pregunta. Rutina absurda no ho sé, però mania sí. El micròfon, avui tinc el nou micròfon, però és el mateix que l'anterior, es composa de dues coses. El transmissor, que és això, que és on parlo, és això que veieu aquí, que és de color negre, i el receptor que es connecta al mòbil. El receptor no sempre el tinc ficat al mòbil, perquè si no gasta bateria del mòbil i no cal. Llavors el tinc posat a la butxaca. I si perdo el receptor, ja està, no serveix de res el micròfon, me n'he de comprar un de nou. Llavors estic massa sovint comprovant que estigui al lloc, que estigui a la butxaca, sempre mirant que està a la butxaca. Algun cop se m'ha caigut, ja ho sento perquè fa el soroll que cau a l'asfalt, no? Especialment quan trec alguna altra cosa a la butxaca o el que sigui. Tinc massa toc amb això del transmissor. I la segona pregunta és de l'Elisabet, crec, i pregunta si m'enyoro de la plaça Catalunya o dels primers dies. No m'enyoro de la plaça Catalunya, del comiat, va ser molt maco, però no penso ara, ostres, m'agradaria tornar allà, no? Però sí que enyoro una mica la sensació de les dues primeres setmanes. Però la sensació, no el que va passar, sinó el que jo sentia dins meu era una emoció molt gran, tant com per estar fent la volta al món a peu, com per la rebuda que estava tenint. O sigui, jo ni a les meves millors previsions pensava que això tindria tanta repercussió de visites, de mitjans de comunicació, de seguidors, de tal. No m'imaginava tant i tothom, bueno, ja sabeu, ja heu vist que esteu deixant moltíssims comentaris als primers vídeos, tal, tot. Està sent molt heavy i recordo estar tot el dia com superemocionat. Ara hauria de tenir la mateixa sensació perquè les visites segueixen sent moltes i tot tal, però clar, al final un es va acostumant, ja porto 61 dies, un s'acostuma a tot. Igualment, molt content, molt content. Això és tot. Fins demà.